Jo us presento el llibre Sàpiens, una breu història de la humanitat, de Yuval Noah Harari. L'essència del llibre és la de mirar de donar resposta científica a les grans preguntes, però això en algun moment és pertorbador, perquè posa en qüestió moltes de les nostres certeses. I fa preguntes sorprenents que fan reflexionar una bona estona. M'encanta l'estat de la qüestió o de les qüestions que han anat modelant la nostra existència. Així doncs, la cultura, els diners, la religió, la justícia, el poder, el sexe, la mort o la creació de la intel·ligència artificial. Tot i que no en tot hi estareu d'acord. Amb això vull dir que és un molt bon llibre per persones amb pensament crític i capaces de discernir, no? És un volum dividit en 4 parts. La primera ens enfronta amb els orígens del món, parla doncs de física, de química, de biologia. La segona part parla de la revolució agrícola. La tercera part ens transporta a l'edat moderna, període de la primera globalització i de l'aparició dels grans imperis mundials, i en un últim apartat que es dedica a la revolució científica dels últims 500 anys. Òbviament falten alguns episodis. S'entén quan es volen resumir 13.800 milions d'anys en poc més de 600 pàgines. Però és un llibre típic d'estiu, fresc, original i provocatiu, que a més s'incorpora fàcilment a qualsevol conversa perquè sempre hi ha algun argument que es pot incorporar d'aquesta lectura.